Des que l'any 2005 el petit filòsof va obrir les seves portes, centenars de nens i nenes han après a caminar, a parlar o a dibuixar dins les seves aules. Actualment la guarderia afronta una crisi important i és que necessita urgentment 10 criatures per poder garantir la seva continuïtat. Fa uns mesos la directora del centre va plantejar-se en el traspàs, però el procés no va funcionar. Ara són les famílies les que s'han començat a mobilitzar per evitar el tancament del petit filòsof. Clar, la veritat és que no podíem tirar endavant, amb la qual cosa jo els hi vaig dir als pares, hem de tancar. I els pares, entre tots, eh, van decidir que això no podia ser, que l'escola no podia finalitzar i no podia acabar d'aquesta forma, que havíem d'intentar salvar-la en el sentit bueno, de, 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 de que tingués una continuïtat, perquè és una escola que mereixia la pena, que funcionava molt bé i que sobretot els pares deixaven els seus petits i petites amb l'absoluta confiança, no? de deixar-los juntament amb els pares i mares que actualment tenen criatures a la guarderia, antigues famílies també s'han solidaritzat amb la causa i han unit forces per perllongar la vida del petit filòsof. Precedents com aquest, que espero que no es perdin i que donguin bon resultat, però malgrat no el donguessin, vull que quedi ben palès que l'esforç ha sigut tan, tan important, però sobretot tan emotiu, que haurà valgut la pena, segur. La guarderia es posa de límit les tres properes setmanes per trobar els 10 nens i nenes que li permetin mantenir les portes ben obertes.